Són les 8 del matí. Bon dia, Catalunya. De seguida parlem de la reunió que s'ha acabat pràcticament a les 5 de la matinada avui dels caps d'estat i de govern de la Unió Europea a Brussel·les. De seguida en parlem de tots els acords que s'ha arribat i de l'optimisme moderat que es desprèn d'ella. Però deixeu-me dir que tots els pobles de l'estat espanyol, incloent-hi el català, paguem impostos al govern de Madrid. El govern espanyol agafa aquests diners i els gasta com vol. Algunes d'aquestes despeses es fan a Catalunya, d'altres a Euskadi, Astúries, a Castella-La Manxa, Andalusia, Canàries, a Madrid, etc. Entre aquests hi ha els diners que el govern de Madrid dona al govern de la Generalitat per finançar el seu pressupost. També s'inclouen aquí els diners que el govern de Madrid inverteix a Catalunya a través d'infraestructures, de pensions per la gent gran, etc. D'altres despeses no es fan directament aquí, però beneficien els catalans. A final d'any, un cop s'han produït tots aquests pagaments, que són molts, Catalunya es qüestiona quants diners hem pagat en impostos i què hem rebut o quins serveis hem rebut a canvi. És a dir, els meus diners on han anat a parar? Perquè són meus. Els hem guanyat nosaltres amb la nostra feina i via impostos els hem donat a l'Estat. Repeteixo, que això no ens hem d'oblidar, Els impostos són nostres. La diferència entre tots els diners que Catalunya paga al govern espanyol i tots els diners que aquests que hem pagat tornen a Catalunya és això que anomenem la balança fiscal. Quan Catalunya paga més del que rep, es diu que Catalunya té un dèficit fiscal amb Espanya. Ja sabem que Madrid no explica les balances fiscals. Doncs bé, ahir el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, va xifrar aquest dèficit fiscal de l'Estat respecte a Catalunya en un 8,4% del PIB. És a dir, estaríem parlant de 16.434 milions d'euros, que és el que cada any donem a l'Estat a canvi de res. Impostos que no són revertits, és a dir, impostos que els catalans paguem solidàriament dels nostres sous que van a parar a canvi de res a altres territoris de l'Estat. És a dir, cada dia se'n van, sense retorn, 45 milions d'euros de Catalunya cap a l'Estat, cada dia. O sigui, cada dia, quan acaba el dia, hi ha 45 milions d'euros que diuen, apa, cap allà, i això no torna. Això són 1.800.000 euros cada hora. És a dir, de 8 a 9 del matí hi haurà 1.800.000 euros que des de Catalunya s'envien cap a l'Estat i que aquests no tornen cap aquí. O és el que és el mateix, 30.000 euros cada minut. És a dir, cada minut hi ha 30.000 euros, 5 milions de peles, de dia i de nit, que se'n van i mai no tornen. O sigui que, des que he dit, són les 8 del matí, bon dia Catalunya, fins ara, s'han anat i mai més tornaran gairebé 60.000 euros. Uns 10 milions de peles. Hi ha més, ara hi ha més. Uns 70.000 euros ja han marxat. Efectivament, els catalans som uns insolidaris. Són les 8 i 3 minuts. Benvinguts al món.